Els acompanyaments que portem per donar-vos un petit tast de la nostra feina. Jo em dic Sergi Giauset, vinc de Barcelona, sóc escriptor i el que jo faig és microrelat, nanoficcions, hiperbreus, les composicions que són més petites dintre del món de la literatura. Avui us vinc a presentar una petita selecció de microrelats que estan inclosos en aquest llibre, que es diu Paràsits Mentals, i que per l'ocasió va fer composicions musicals l'autora Núria Claverol i Català, que avui no pot estar, però tenim la seva música enregistrada. La bonita era la vergonya del gremi. Es passava la jornada ballant desmanegadament antigues cançons de la Madonna davant d'un vell radiocasset. Ni tan sols s'aturava per fer-se la foto amb els pocs turistes que volien un record amb aquella boja. De nit, ja a la pensió, es treia el putiner maquillatge, les arracades i les polseres de plàstic. Resava un pare nostre davant el sant i es ficava al llit, satisfeta per la feina ben feta. El segrestador va fotografiar amb el mòbil la noia amordaçada. A continuació, va teclejar el missatge. Feliç dia del pare. Envia. Una selecció de contes breus i microrelats del meu llibre Les mil i una, amb l'acompanyament de l'Atxus, el violí. Una nit. Algú es pot creure que el sultà, home egoista, pragmàtic i temerós d'Alà, va estar-se escoltant aquell seguit d'històries inacabables durant mil i una nits, gairebé tres anys de xerrameca, i que, seduït per la destresa oral de la narradora, va indultar-la i tot van ser flors i violes? Algú s'ho pot creure, això? Com podia el sultà, home gris i sense imaginació, interessar-se per aquelles improbables epopeies fantàstiques? I posats a qüestionar els fets, qui suportaria ser bressolat cada nit, per una veu monòtona que sense pausa desgrana contes, els embolica, els enllaça, els encavalga i no els acaba mai? No, no, tot plegat va anar d'una altra manera. Al final de la primera narració, una història enrevessada, tediosa, el sultà ja en tenia prou. Ja s'ha dit que era un home temerós d'Alà, però encara recelava més de la infidelitat de les dones. Amb la traça adquirida després de tantes nits de pràctica, d'un cop d'alfanja va degollar aquella cotorra. Ai, la pobra xerezada només va durar una nit. Les altres mil són la invenció d'un grapat d'oradors i lletraferits compassius. M'acompanyen en aquesta presentació en Pere Cabaret de les Titelles i el Joan Opi, que m'ajudarà a llegir algun dels microrelats. Al bar Omella arribava un camió amb barres de gel per les neveres de les cases. Les treien del camió amb un ganxo i sempre es trencava un bocí o un altre que queia a la via. Els bocins de gel lliscaven per l'asfalt i nosaltres, darrere, esbinzant-los a puntades de peu i rient com a bojos. Quan jo era petit, qualsevol cosa era una diversió, tot era un joc. Tot era alegria. El carrer, en ser imprescindible, era el nostre camp de batalla i el recer de les nostres aventes. Però la tecnologia mana i el bar Omella adquirí una màquina del millón, una pinball i la tele. Per aquest ordre, a la pinball li dec el meu primer anglès, saber esperar el meu torn, i no acaba mai la col·lecció de cromos perquè en gastava en aquell joc la xavalla. A la tele li dec els meus primers partits de bàsquet internacional. Jo després seria jugador professional, de segona, eh? Si el partit es transmetia d'hora, els pares em deixaven estar al bar. Si el feien tard, però,
m'havia de quedar a casa. Me les vaig enginyar i des de la sala d'estar obria bé el balcó i veia la tele a l'altre cantó del carrer, al bar Omella. No m'arribava el so, però no calia. El partit amb tots els sets i uts me l'explicava jo mateix, d'amagat, perquè està bé fer coses prohibides. Tanàs. D'on vens? Em preguntarà la dona. I jo no seré capaç de dir-li la veritat. Vinc de cercar Lili, arcàngel de la música, de gest precís i orgànic, meticulós al pas, Lilith abans de la poma. Vinc dels inferns, més enllà del Mar Roig, d'entre els morts, amb els peus de fang i la mirada de vidre. Però li diré que vinc d'una reunió de feina, que ja sap ella que en aquests temps de crisi s'ha d'estar totes, i qui diu a totes vol dir a totes. Oi que ho entens? I li diré, vida meva. I ella s'ho creurà i em prepararà una banyera ben calenta perquè em relaxi, afegirà. Diantre, em farà ràbia i alhora li agrairé. Maleïda Eva, em portarà atenta un whisky a la banyera. Me'l prendré a glops menuts en un intent d'alliberar l'alquímia entre Lilith i jo. Ai, potser ets l'esperit de la contradicció. Em diré amb un glaçó entre les dents. Potser t'han empès les ànsies de fer quelcom emocionant. Va, no té pas importància. I mentre m'aixuco amb una tovallola de rus de tacte perfecte, sabré que l'endemà, corrupte, lasciu, tornaré a cercar Lilith, vermell de poder i luxúria. Satanàs Llupi, amb la cua alçada, tornaré a casa i amb prepotència mentiré de nou. Un partit de pàdel, ja saps, reina meva, s'ha d'estar totes, a totes.